no t'ho pots comer. Que ja ha començat. Sí, Comencem. Bon dia a tots. Bon dia a tots. Avui al nou vídeo anem a fora molt. Sobre l'autora catalana de merda, Gemma Lies. Això se va tomar per el cul. Aquest llibre tracta sobre unes mans que es van posar a Barcelona a l'any 51. En la web Gemma Lies la chupa de canto. @gmail.com. Com podeu veure, aquest llibre tracta sobre una dona, com sempre, Que es diu Mireia, o això posava ahí, que se diu també la Gemma. La Gemma i la Mireia són bessones, que un dia van agarrar celo, van agarrar el llibre que esteu veient ara i dijeron, a tomar por culo. com veu veure, aquest llibre és una puta merda, com tots de tots, perquè, com veureu, estem atropellando. Si tú quieres pasarle una rueda por encima, la autora no se va a quejar. Si la cuerda se va, lo vuelves a poner. I si no, li dones una patada, com anem a veure a continuació. ¡Gol! Mira com corre el llibre. Això sí que és un llibre, i no una comadreja. Ni Usain Bolt. Gemma Lies un dia estava comprant pa i va dir Com tot llibre necessita una ressenya, i com la ressenya necessitem un parabrises, per a donar-li un pot llevat de cara. un para hostias lo que necesita de los golpes que le vamos a dar. Com podeu veure, aquest llibre... Ups, què ha passat? Ingredients, macarrones con queso, formatge. Menuda merda de review estoy así. Paella la parmesana. Y un hacha. Hacha. Se diu hacha en valenciano. Hacha. El català és imbècil, que el valencià és una llengua com català. Hache. Visca el País Valencià, hòstia. Visca Franco. Visca Adolf Hitler. Que ha sigut de Junqueras. Bo, le posem una miqueta de mostaza i després ho podem de donar als gats. Ells el menjaran sencers, no se moriran. Sí que se'n va morir, això sí que millor. Millor ni de... Macarrons amb tomaco. Si no vos agrada, podeu tirar-lo al fem, però jo vos recomano que vos ho mengeu. I abans, cervesa. i abans de tirar-lo al fem, per favor, netejeu-lo, no? Suscriveu-se. Sisplau. Ups. Vale. Me gustan los dinosaurios igual que violar niños. #Trump 2020. A la puta merda. El macarró és molt bo per a l'hígado. Que bo que està. Estarà tan bo que Gemma Lies I li afegim cruïlla. creia, com se dice fanòria. Cruïlla. Amb safonòria. Amb tomàquet. Tomàquet. Més cruïlles, Plàstic. Fins així... La review d'estic. Fins així el vídeo. Tomàquet.